Joan Baldoví, per part de Compromís, a qui agraïm que ens atengui des del Congrés dels Diputats. I començaré d'una manera molt planera, senyor Baldoví. Bon dia. Bon dia, bon dia. Escolti'm, algú que ho estigui ara, si baixés un extraterrestre, eh?, i ens observés una mica tots plegats, potser diria... sap aquell joc dels trilers, de on està la boleta? Vostè ens pot explicar on està la boleta en aquests moments? Bé, a mi m'agradaria saber-ho, perquè, ara, a veure, quan t'escoltem ahir una part d'aquest acord entre Ciutadans i el PSOE, pues, en definitiva, és un acord que a nosaltres no ens xirria. Fins i tot algunes d'aquestes propostes Compromís les portava al seu programa electoral, és a dir, la supressió de les diputacions, la supressió dels aforaments, en definitiva, la limitació de mandats. En definitiva, són coses que nosaltres portàvem al nostre programa electoral. El que sí que, evidentment, haurem d'esperar a llegir la lletra menuda d'eixe acord, que suposa que sabrem avui. I nosaltres, jo crec que la nostra obligació és fins al final seguir negociant amb el PSOE per intentar incorporar assumptes que al nostre entendre beneficien a la gran majoria de ciutadans i per extensió també a la gran majoria de valencians. Haurem de veure ben bé si aquest joc d'equilibris no està amagant alguna boleta, en fi, que no ens agrada. Per tant, senyor Baldoví, entenc que en aquest acord al qual han arribat PSOE i Ciutadans, Compromís no descarta poder-hi donar suport, un cop coneguin vostès la lletra petita? A veure, l'haurem de llegir. Jo crec que, en fi, abans de llegir alguna cosa no pots opinar. Si només foren els 5 acords que hi havia ahir, és evident que a nosaltres ens resultaria molt difícil no donar suport. Tot i dir això, nosaltres insistim, i ho hem dit des del primer dia al Partit Socialista, a nosaltres ens agrada molt més un pacte que els valencians podem exportar a la resta de l'Estat. Els valencians, afortunadament, no només exportem males notícies sobre la corrupció, sinó que jo crec que els valencians, per primera vegada, ens podem sentir orgullosos d'un pacte, que és l'acord del Botànic, que està funcionant bé, que està donant resultats, que està governant amb tranquil·litat, amb el dia a dia, i jo crec que això és el pacte que s'hauria de reeditar així a l'Estat espanyol. Haurem d'anar a pams i veure el Partit Socialista fins a quin punt, en fi, està jugant a aquest joc que vostè deia de manejar la boleta a un costat i a l'altre. Expliqui'ns vostè on és la boleta pel que fa a la reunió que vostès estan mantenint. Ahir en van mantenir una, crec que avui s'han tornat a citar. Què es va avançar ahir i què hi ha previst que s'avanci avui? En el cas de les negociacions que està mantenint el PSOE, Podem, amb Esquerra Unida i amb Compromís. A veure, ahir el que sí que vam, d'alguna manera, tindre clar és que en molts aspectes podíem estar d'acord, és a dir, que n'hi havia punts en els que podíem coincidir tots. La paralització de la reforma laboral, de la LOMQE, una llei de pobresa energètica, una llei d'emergència social, el blindatge dels drets socials en la Constitució. Per tant, això eren punts en els que podíem estar d'acord. El que sí que vam proposar des de Compromís és que començarem a parlar d'aquells punts en els quals podíem no estar d'acord. I en aquest sentit, farem un llistat de punts en els que podien haver diferències en política econòmica, en política d'impostos, per a citar-nos i parlar avui d'aixòs punts en els quals podríem tindre desacords. I això és el que farem en la reunió d'avui, intentar avançar en aquests desacords per tal que pugui eixir un document firmat per les quatre organitzacions en el qual tots es puguem sentir còmodes. En el capítol de previsibles desacords, senyor Baldoví, hi ha el desllorigador via referèndum, via el mecanisme que s'estableixi per resoldre el conflicte polític amb Catalunya, o això ja està més enllà del desacord i ni se'n parla? Expliqui'ns aquesta boleta del referèndum on és.
Jo entenc que aquest serà un dels punts en el qual haurem de parlar aquesta vesprada. El Partit Socialista ja ha dit per activa i per passiva quina va ser la seva posició, però jo crec que l'única manera de resoldre els desacords és parlar-los, posar-los damunt de la taula i, per tant, jo crec que previsiblement, no, segur que aquest serà un dels punts que previsiblement aquesta vesprada eixiran i es posaran damunt de la taula. Si finalment hi ha acord, ens felicitarem, i si finalment no hi ha acord, ho haurem intentat fins al final. Senyor Baldoví, en aquest sentit, efectivament sabem que el PSOE ha dit per activa i per passiva que no veu en cap cas un referèndum explícit i específic per la qüestió catalana. Pablo Iglesias ahir va tornar a dir que ells ho defensaran fins al final. Izquierda Unida ahir també vam saber que per ells és important, però no es pot avantposar, és a dir, que es podria deixar caure si l'acord global és satisfactori. Expliqui'ns quina és la posició de Compromís. El Compromís ho hem dit des del primer dia. Nosaltres estem per la democràcia. Som radicalment democràtics i, per tant, nosaltres entenem que els problemes es resolen votant. I es resolen també dialogant. És a dir, el que no diem és que aquests temes no es posen damunt de la taula. Però Compromís és una coalició d'estricta obediència valenciana. I diríem que en l'agenda política valenciana hi ha altres temes, com és el tema del finançament, que per a nosaltres és el punt central de la nostra negociació. Sense aquest punt, evidentment, sense un punt satisfactori que no reconega que els valencians tenim dret a tindre els mateixos drets constitucionals, a tindre els serveis elementals bàsics de sanitat, educació i serveis socials ben prestats, Compromís no donarà el seu vot favorable a cap acord. En aquest sentit, alguns mitjans a Catalunya aquests dies han qualificat l'estratègia de Compromís una mica com el peix al cove, que és una expressió que vostè no sé si la té al cap, però aquí s'ha utilitzat molt, sobretot en l'època dels governs de Jordi Pujol, com dir, en fi, anar negociant, no?, estirar al màxim i treure el màxim profit, però sense anar més enllà. Li sembla encertada aquesta definició? A veure, jo crec que la política és l'art del possible. Nosaltres tenim quatre diputats que en esta legislatura i en esta aritmètica són diputats valuosos, i nosaltres tenim un compromís, valga la redundància, amb les valencianes i els valencians, i per tant, en tant que representants dels interessos valencians, hem d'intentar que, en fi, algunes coses que no han funcionat en passades legislatures, alguns desacords, algunes maneres de tractar-nos siguin rectificades i, per tant, intentar treure allò que els valencians ens van encomanar que vinguérem ací a Madrid. I, per tant, jo crec que això ha de ser la funció. I, evidentment, pensar també en clau global. És a dir, nosaltres, en tant que ciutadans, volem que els acords i el govern governi a favor de la immensa majoria de ciutadans. I per això nosaltres diem que 161, ja ho repetís, 161 és més que 130. En aquest sentit, ara hi han passat uns quants dies, vostès van prendre la decisió de passar al grup mixt i no integrar-se en el grup de Podem, que és amb el qual vostè, la coalició amb la qual vostès van presentar les eleccions. Se senten realment més alliberats per poder defensar, ara vostè deia, no?, som un partit d'estricta obediència valenciana, se senten realment, és a dir, fan una valoració positiva de la decisió presa finalment, més lliures per actuar, no lligats potser a un grup més gran com el de Podem? El que no li negaré és que, evidentment, la visibilitat i la capacitat de negociació ha sigut molt més gran o molt més favorable. Hem sigut més visibles, hem tingut més capacitat de negociar i, evidentment, decidim per nosaltres mateixos. En aquest sentit, jo crec que la decisió, ni encertada ni encertada, va ser la decisió que nosaltres ja teníem presa en el mateix acord preelectoral que vam signar en Podemos, i és que en cap cas nosaltres aniríem a un grup de Podemos, sinó que en el cas que no hi haguera acord, els diputats que provenien, en cas que no hi haguera grup, els diputats que provenien de Podemos s'integrarien en el grup de Podemos, i nosaltres, evidentment, al no tindre aquest grup que ens mereixíem, ens integraríem en el grup mixt. Jo crec que això ens ha donat visibilitat. Digui quina sigui la proposta final i l'acord final, faran falta
no algunes, sinó moltes abstencions, perquè qualsevol de les sumes pugui tirar endavant. En aquest moment, Joan Baldoví, on veu més factible l'abstenció? Per la part dels partits independentistes que no estan participant de cap d'aquestes negociacions, o per la part del Partit Popular que podria amb la seva abstenció també facilitar aquest acord, sembla, o aquesta prèvia d'acord entre Ciutadans i el PSOE? Vostè fa una pregunta certament complicadíssima. Jo crec que és una mica agosarat avui dir quina serà previsiblement l'abstenció d'un bloc o d'un altre, perquè, entre altres coses, ni sabem la lletra menuda d'aquest acord que tenen el Partit Socialista amb Ciutadans, ni, evidentment, sabem si en la reunió d'esta vesprada i fins i tot de demà eixa taula a quatre que hem estat reunint-nos som capaços d'arribar a un acord. Per tant, jo crec que avui seria una miqueta prematur avançar quina seria el sentit del vot d'aixòs dos blocs. Ah, vostè deia abans, fins que no ho llegim no podem dir res. Hi ha grups que sense llegir-ho ja han dit que en un govern o en un acord on hi participi Ciutadans no hi entraran. És el cas, per exemple, d'Izquierda Unida i és el cas també de Podem. Entenc que això a Compromís no ho podem aplicar, eh? A veure, nosaltres, i jo crec que queda ben clar perquè no hi hagi confusions, nosaltres en un govern on estigui Ciutadans no hi entrarem, de cap de les maneres. Dit això, nosaltres, abans d'opinar, crec que la prudència indica que abans d'opinar sobre alguna cosa, el primer que has de fer és llegir-ho. I nosaltres ho llegirem detingudament i, evidentment, els nostres òrgans de direcció seran els que prendran la decisió de quin serà el sentit del nostre vot. Però la mínima prudència ens diu que hem de llegir quins són aquests acords. I, en tot cas, el que sí que li avança és que Compromís votarà allò que beneficia a la majoria de ciutadans i, evidentment, per extensió, a la majoria de valencianes i valencians. Vostè que participa en aquestes negociacions on hi ha el PSOE, fins on ens pugui explicar, el PSOE planteja aquestes negociacions paral·leles excloents una amb l'altra o no? És a dir, com els explica la seva estratègia negociadora? No, el PSOE està jugant a totes les bandes i per això avui la seva executiva tractarà d'aquest acord que té amb Ciutadans i en paral·lel seguim negociant en aquesta taula a quatre. Jo crec que l'obligació nostra de Compromís és quedar-nos fins al final per tal d'intentar treure un acord que reflectisca allò que portàvem en el nostre programa electoral o que s'acosti el més possible a allò que portàvem en el nostre programa electoral. Nosaltres estarem fins al final. Evidentment, el sentit del nostre vot serà quan valorem en conjunt allò que el candidat Pedro Sánchez proposa per al conjunt de ciutadans. Si no ens agrada, si entenem que això va en contra dels interessos de la majoria de ciutadans, si això va en contra dels interessos dels valencians, evidentment el nostre vot no serà favorable. Però si entenem que allò que ens proposa pot resultar beneficiós per a la immensa majoria de ciutadans, evidentment valoraríem el nostre vot i no descartem que siga en un sentit, en un altre o en un altre. No descarten res, eh? Això d'un sentit en un altre o en un altre... Efectivament. Jo crec que la política està per a canviar coses, amb independència de qui les faci. I jo, com a representant de ciutadans valencians, el que vull és ser útil als meus ciutadans, que el que estan és esperant que es derogui la reforma laboral, que el que estan esperant és que es blinden els drets socials en la Constitució per damunt de l'article 135, que estan esperant que es paralitzi la LOSE, la LOM, que es faci una llei d'emergència social, que es faci una llei de pobresa energètica. En definitiva, els ciutadans el que estan és esperant solucions. I en aquest sentit, nosaltres el que diem és que col·laborarem a que aquestes solucions siguin possibles. Si les solucions que pacten Partit Socialista i Ciutadans no van en aquest sentit, evidentment el nostre vot serà categòricament un no. Però, vamos, nosaltres entenem que
que hem de ser prudents i ho hem de llegir tot de manera molt detinguda, ho hem d'estudiar tot i analitzar tot i en funció d'allò que considerem que és, en fi, el que beneficia a la immensa majoria de ciutadans i de valencians, farem el nostre vot. Vostè que hi està participant, veu més a prop un acord, el que sigui, per fer una investidura? Veurem després com es governa això, que unes noves eleccions en aquests moments, Joan Baldoví. Jo sempre he dit que vull ser optimista i que vull que es formi el govern, que és el que està esperant la immensa majoria de la gent. Per tant, jo em permetrà que siga optimista. Jo no sé quin serà el govern i em reitero, no estarem mai en un govern on estiga Ciutadans, Compromís no estarà mai en un govern on estiga Ciutadans. I jo crec que explorar la possibilitat d'aquest govern que reunisca com a mínim 161 vots està dins del nostre full de ruta. Per tant, entenc que el debat sobre com concorreria Compromís si hi haguessin noves eleccions l'han encetat vostès? Com? Perdoni, disculpe. Com concorreria Compromís en aquestes hipotètiques eleccions si no hi ha acord possible? L'han encetat? No, de moment no l'hem encetat, això és una gran pregunta, però vamos, és un debat que si l'haurem de veure quan es planteja. En el meu poble diem que quan toca regarem, i de moment ara encara no toca regar, ara toca intentar formar un govern de progrés, i en això estem espentant en totes les forces que som capaços. Una última pregunta, perquè té a veure amb la corrupció que afecta sobretot el Partit Popular de València. Tenim l'operació Taula, la detenció dilluns d'Alfonso Grau, el fet que el jutge hagi demanat si Rita Barberà és senadora i, per tant, aforada. No sé si estem davant de la fi definitiva del que estem veient a cop de compareixences al jutjat, el que s'havia convertit el Partit Popular, o bona part del Partit Popular, al País Valencià. Efectivament, és absolutament l'esfonsament d'un partit que havia intentat personificar en ell mateix, diríem, la valencianitat. És a dir, tots els que no érem del Partit Popular i la seva manera d'entendre aquesta valencianitat, poc més que érem traïdors. Afortunadament, jo crec que la societat valenciana ha despertat d'aquesta letàrgia, d'aquest malson, i ja estem veient quina era la verdadera cara del Partit Popular. Una cara negra, corrupta, mugrosa, xusca, en fi. I jo crec que els valencians ja ho vam fer el 24 de maig, ho vam repetir el dia 20 de desembre, i afortunadament jo crec que aquesta supremacia del Partit Popular allà al País Valencià s'ha acabat definitivament, i jo li desitjo, com deia el meu estimat Ovidi Montllor, que facin unes llargues i merescudes vacances. Senyor Baldoví, per acabar, en aquest sentit, avui el vicepresident tercer de la Diputació de València, Emili Altur, de Compromís, declara davant la Guàrdia Civil per una suposada contractació per part de l'empresa pública Imelsa de personal que després va acabar treballant pels grups polítics. Vostè em pot respondre d'això? Què en saben? Nosaltres sabem que Emili Altur estava en el Consell d'Administració d'Imelsa. Va haver una contractació d'un assessor que va treballar justament per a Emili Altur en la Diputació, assessorant-lo en temes d'Imelsa i en altres temes. I més enllà d'això, no hi ha res. I jo estic absolutament segur que en els pròxims dies s'aclarirà tot. Pensem, ho dic perquè de vegades algú té interès en posar el ventilador i dir que tot el món som iguals. Emili Altur estava en l'oposició. Emili Altur no gestionava ni una pesseta de la Diputació. Emili Altur no tenia la majoria en aquest Consell d'Administració. Per tant, no estem parlant del mateix tipus d'irregularitats. L'únic que n'hi ha, justament, és això, que hi hagués un assessor que va treballar per a Emili Altur en qualitat d'assessorar-lo en temes del Consell d'Administració de la pròpia Imelsa i en altres temes. Més enllà d'això, no hi ha res.
Joan Baldoví, gràcies per atendre'ns des d'aquesta sala del Congrés dels Diputats, on entenem que aquests dies l'activitat bull i on la setmana que ve una cosa o altra s'haurà de sotmetre a votació. Estarem amatents, mirarem de seguir aquesta boleta, que no se'ns escapi, però vaja, em tranquil·litza si els que hi participen a vegades tampoc tenen molt clar on és la boleta. Sí, va. Sí, és una situació realment, en fi, que canvia dia a dia, però en fi, al final el Partit Socialista jo trobo que també s'haurà d'aclarir per on vol tirar. I jo crec que, bueno, esperem a llegir tots els documents abans d'opinar amb coneixement de causa. Moltes gràcies, Joan Baldoví.